El 20 de març, d'aquí 4 setmanes, inaugurem el Centre Cívic Nord, un projecte que ens fa especial il·lusió, tenint en compte, recordeu que fa 2 anys, en plena pandèmia de la Covid, es van haver de suspendre totes les activitats de tots els centres cívics de Catalunya. Hem esperat pacientment aquests 2 anys per poder tenir un equipament de primera. Avui estem a la sala de lectura. Serà una sala d'estudi també que podrà utilitzar tots aquells veïns i veïnes que requereixin de tenir un espai per poder-se concentrar, per poder llegir, per poder-se relaxar en el hàbit de la lectura. I ho fem en un lloc molt especial, ben sonoritzat, com podeu veure, però alhora també hem volgut recuperar una peça molt interessant. Mireu, aquestes són les rajoles hidràuliques que l'Ajuntament tenia de quan vam recuperar la casa de Cal Font. A Cal Font, l'antiga casa que es va haver d'enderrocar, vàrem recuperar aquestes rajoles per poder-les posar en un lloc emblemàtic. Doncs estaran aquí, preservant el nostre passat amb un projecte, el Centre Cívic, que és un gran projecte de futur.